Material Chacón, tot per la construcció des de 1961. Gran exposició en sanitaris i mobles de bany. Aixetes i complements de bany. Les mampares i columnes d'hidromassatges més modernes en funcionament i disseny. I tot tipus de ceràmica per actualitzar el teu bany o cuina. Productes pràctics de tendències actuals que parlen de tu sense renunciar al bon preu i a la qualitat. Entra i descobreix-ho. Material Chacón. Construint i fent grans sitges des de 1961. Bona tarda i benvinguts a l'Obert per Vacances. Com us dèiem ara a l'entrada, doncs estem en una nova destinació, estem a Sitges, i som aquí gràcies als amics de Materials Chacón. Ens han convidat a que puguem estar també en l'inici d'aquesta Festa Major 2010 de Sitges, i clar, nosaltres, la veritat, no ens hem volgut perdre aquesta oportunitat. En tot cas, el primer que farem, com no, és saludar-los i agrair-los que aquesta setmana ens tinguin aquí, perquè no creguin que és fàcil tenir tot un equip com el que hi ha darrere de l'Obert per Vacances tota una setmana aquí, anar atabalant, corrent amunt i avall, etcètera, etcètera. En tot cas, la veritat és que tota la gent que ens convida està, jo crec que, molt carregada de paciència i ens ho fan molt fàcil. Ara bé, us presento en Lluís Chacón i en Lluís Chacón. La veritat és així. Molt bona tarda a tots dos. Bona tarda. Bona tarda. Pare i fill, jo no sé a casa com s'ho arregla la dona per una mica organitzar-ho quan éreu, quan vivíeu junts. Suposo que ara ja no, però quan éreu tot família i vivíeu junts, déu-n'hi-do, i encara ara els dinars familiars són complicats. Un Lluís i l'altre Lluís. Ah, un Lluís i l'altre Lluís. Ah, bueno, al final és una solució molt, molt pràctica, si més no. Correcte. Escolteu, moltíssimes gràcies per acollir-nos aquesta setmana aquí a Sitges. La veritat és que s'agraeix moltíssim i donar-nos aquesta oportunitat de poder viure també amb els sitgetans l'inici d'aquesta Festa Major, que comença el dia 20, que acabarà el dia 26, déu-n'hi-do, quants dies ara de Festa Major, i que em dèieu que també des d'aquí, des de Materials Chacón, viviu també amb molta intensitat la Festa Major de Sitges, eh? Sí, fa molts anys que estem aquí, pare tota la vida aquí a Sitges treballant i ho portem a dins, molt a dins. Perquè, és clar, la gent diu Material Chacón, no? Material de construcció, sembla que tot quedi com molt distanciat, però en el fons és una d'aquelles empreses que Sitges doncs, porta molt de temps, porta molts anys i que, en certa manera, ja forma part d'un bocinet d'aquesta ànima que pot ser el mateix poble, no? Correcte, sí. Sí, molts anys, inclús mon pare ja estava aquí instal·lat, que es va posar una fàbrica de mosaic hidràulic, i treballàvem tots els germans, que érem cinc. Quant fa d'això? Això, doncs mira, de tota la vida. Jo vaig començar a treballar quan tenia 14 anys i ara en tinc 71. Des del 1921. Sí. Déu-n'hi-do, que ja treballaven amb... No, mon pare. El seu pare ja treballava... Ja tenia, ja tenia fàbrica de mosaic i treballava amb els meus germans, que eren més grans. I allò que va anar, doncs, diguéssim, evolucionant... Oh, allò, doncs, va anar treballant... Sí, fins que el pare va morir, i el treball de fer mosaic era molt pesat, molt. I es tenia... Com es feia llavors, allò? Com es feia? Amb unes màquines, que prensava la rajola, amb uns mollos, i era molt pesat. Cada mollo sortia amb uns 70 quilos. Déu-n'hi-do. De pes. I el tenies que arrastrar manualment. Tot manual. Tot el dia. Déu-n'hi-do. Llavors, quan el pare va morir, els germans van decidir posar el magatzem de materials, perquè ja teníem contacte amb els paletes, clar. El mosaic és la típica rajola de les cases modernistes, sí, de Sitges. Sí, el mosaic, sí. Aquell que és de dibuix. Pues aquest que estava només fet en dibuix, amb ciment i amb una mica de color. I uns colors. Tot manual, artesanal totalment. Tot que valdria avui, no?, qualsevol d'aquestes peces. No, avui dia queden molt poquetes fàbriques. Sí. I ho fan, encara ho fan, ho elaboren manualment i costa moltíssim. Bueno, val molt. Sí, val, igual val de 15 a 16 mil peles al metre quadrat. Déu-n'hi-do. Sí, 100 i pico. Estem parlant amb pesetes, no? Déu-n'hi-do, eh? Molt, molt. I tot això va anar canviant, Lluís, perquè... O teníem que modernitzar i posar un altre tipus de maquinària més nova i fem gastar uns cèntims i vam dir, fora, posem materials de construcció, I fins ara, que ho té un fill. I avui en dia què és? Avui en dia què és Material Chacón? Perquè, clar, en el fons, si tu penses una miqueta, dius, escolta'm,
estem a moltes cases presents, a moltes cases de la comarca i de fora de la comarca, segurament, no? Vull dir, una mica la sensació de formar part de moltes famílies. El que passa és que, degut més que res al tema de la crisi, cert, hem tingut que obrir molt el ventall d'articles i ara toquem tota mena de materials, de tot. Absolutament de tot. I ara suposo que treballeu tant amb el constructor com amb el particular, com qui faci falta, no? Avui dia, des del particular, el promotor reformista, enginyer arquitecte, interiorista, qualsevol client. I una de les coses que m'han dit que heu potenciat moltíssim, i més ara, ho heu fet tota la vida, però ara doncs, encara més, i m'ho han dit alguns dels clients que doncs, bueno, coneixes, evidentment, vius aquí a Sitges i a la comarca, i per tant doncs, et relacionen, diuen, escolta, molt l'atenció al client, molt aquest servei de facilitar al màxim doncs, que qualsevol cosa no sigui una complicació ni sigui un distorb. Sí, la qüestió és ara intentar compensar aquesta manca de ventes amb servei, servei de cara al client i tindre tota mena de serveis del client, que el client pugui entrar i tingui absolutament de tot i sobretot també formació interior nostra per poder que el personal sigui encara més professional. Clar, assessorar, no? Perquè uns entrem aquí i clar, veiem tantes coses, correcte, que ens perdem, correcte, no? Necessitem, correcte, allò, l'assessorament de professionals. Ara és qüestió, no?, de formació contínua per poder vendre millor el producte. De quins serveis parlem, Lluís? Pues estem parlant de servei tècnic de càlcul, uh-huh, servei tècnic de càlcul, servei tècnic de característiques del producte, servei tècnic de tema de formació, en general... Molt important. A vegades, això que deies ara, per exemple, del servei tècnic de descripció de producte, no entenem per què una peça val més que l'altra o una val menys que l'altra, i a vegades allò que et desglossin, escolta'm, és que clar, aquesta peça doncs, té aquestes característiques, tindrà aquesta resistència, és molt més apta per estar exterior que interior, etc etc, afavoreix també que acabis seleccionant el que realment necessites, que això no passa de tot arreu i a vegades et sents molt orfe a l'hora de comprar. El que passa és que avui dia, degut també al tema, la situació actual, el particular intenta fer-s'ho ell mateix. Llavors, el particular, la veritat, no sap, no està introduït i no sap les característiques. Llavors, nosaltres el que pretenem és això, formar el particular, que el particular, si té intenció de fer-s'ho, formar-lo perquè ell s'ho faci. Uh-huh. I aquesta és la qüestió. Tant el particular com el que no és particular, el que els vull ensenyar ara, senyors Chacón, perquè clar, quan dic Lluís és per dir-ho tots dos, diu senyors Chacón, o Lluís i Lluís, com ho fan a casa, és que anem a fer un vol per aquí, per magatzems de materials Chacón, i descobriran totes les possibilitats que tenen. Ja veuran, anem-hi. Mare de Déu, després de veure aquest vídeo encara hi han més coses de les que jo em podia imaginar, la veritat és que és infinit, impressionant. És infinit. Jo no sé, és com ho fan això? Tot això ho van tenir informatitzat, no? Perquè si no hi ha manera de recordar de totes aquestes coses. Impossible. Escolteu, aquest Lluís magatzem, i Lluís Chacón, digui. Aquest magatzem se li ha fet petit. Se l'ha fet petit, al final. Ara hem d'agafar alguna altra nada per aquí al costat. No, crec que no. De moment, la inversió està feta. Sí.
Escolteu, de veritat, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui aquí a l'Obert per Vacances. Molt bé. Moltíssimes gràcies també per doncs, tindre'ns aquí i agafar-nos aquesta setmana. A vosaltres. I res, que ens anirem veient aquests dies. Molt bé. Esperem no molestar gaire. Que la festa major... I bona festa major, Sitges. Exacte. I la festa major de Sitges és molt maca. I escolteu, abans de marxar, el que faig és donar-vos un consell perquè tingueu una recepta nova en el vostre arxivador de la cuina. Una crema freda de pastanaga. Boníssima, per anar obrint boca.